Quan es va anunciar que el Baxi Manresa jugaria a Bilbao, molts aficionats de Manresa van atrevir-se a comprar entrades i buscar allotjament a la capital biscaïna. Encara no es sabia si el Baxi jugaria aquesta Final Four. Primer necessitava classificar-se pel play-off i després guanyar-lo. L'afició manresana era conscient que aquest equip, amb la temporada que estava portant, tindria la seva presència a Bilbao. L'eufòria es va anar destapant després d'aconseguir superar l'Unicaja en el play-off, especialment en un primer partit on al Congost els manresans van fer un dels millors primers quarts de la seva història. Ja es percebia que les ganes de l'afició manresana de passar un cap de setmana a Bilbao eren enormes. Era fàcil trobar gent pel carrer i comentar com viatjarien, a on s'allotjarien. El club va anunciar que hi hauria prop de 2.000 persones que viatjarien cap a Bilbao. Fins a 3 autocars va flatar el club, però van acabar fent previsió curta. Prop de 3.500 persones van omplir de vermell els carrers de Bilbao i la graderia del Bilbao Arena. El bar Saski, que va fer una cervesa etiquetada amb el logo de la grada d'animació, va fer curt de previsió, i les botigueres de la botiga del Bilbao Eurosport va vendre samarretes i bufandes del club Manresà com a record de la Final Four, van quedar sorpreses del ritme de vendes de tot el cap de setmana. L'afició manresana citava la Fan Zone, que queda a uns 10 minuts a peu del pavelló Mirivilla. La marea vermella ocupava el carrer. I un dels moments més espectaculars va ser l'arribada de l'autocar al pavelló. Milers de persones aficionades rebent els jugadors. Saludant Rafa Martínez, saludant. És brutal això que s'està vivint a les portes del del Bilbao Arena, que sembla el nou Congost. La vista, bueno, no hi cap tothom, a la càmera. És realment espectacular el que es viu aquí. La gent de l'autobús està emocionada, per la rebuda. Esto es emocionante, Piel de gallina. ¿Tú eres de aquí, de Bilbao? Soy de Bilbao. ¿Y esto qué? Impresionante. Impresionante. Pero, ¿cómo? Esto ya es empezar con 20 puntos de más. Al final del partit i després de superar la primera eliminatòria, Dani Pérez explicava a Ràdio Manresa com havia impactat el públic en el partit. Deien que vindrien 2.000 persones, nosaltres creiem que n'hi ha més de 3.000 o fins i tot 4.000. Com ho heu vist vosaltres? És a dir, quan heu sortit a pista o fins i tot quan arribem amb l'autobús? Sí, això t'anava a dir, no? L'arribada ja, déu-n'hi-do, no? A mi se m'ha ficat la pell de gallina. I després, durant el partit, doncs, ja et dic, no sé la gent que hi havia, però mig pavelló, prop de mig pavelló, era del Manresa. Un soroll increïble, animant tot el partit. Bueno, ja et dic, per mi el partit més espectacular que he jugat, no? Mai com a jugador de bàsquet. I tot i no guanyar la final, l'afició manresana ha tornat a Manresa orgullosa de l'equip.